Bon dia, bona tarda, bona nit, benvinguts i benvingudes a La Veu de l'Hoquei. Avui us saludem des del Palau Blaugrana. Déu-n'hi-do el que es portem, i és que l'hoquei té moltes veus interessants i aquí les fem anar totes a una, com sempre. Ell és l'Arnau Vila, jo Marc Lledó, i de la manera que sigui us portem un nou programa. I tornem a sortir de l'estudi, programa, bueno, programa d'aquests xulos, per portar-vos el de sempre, però en un format diferent. Doneu-nos molt de suport en aquest programa si voleu que ho repetim, tot i que serà difícil, però bueno, coses d'aquestes es poden anar fent. Ho podem intentar. Ja ho veieu, programa 40, algo rodó, tocava alguna cosa especial, i és que què més especial que estar aquí al mig de la pista amb el nostre tinglado aquí muntat del Palau Blaugrana. Avui no ens visita, sinó que visitem a la gent del Barça, Joao Rodríguez i en Pau Bargalló. Comencem per en Joao, killer del Barça, s'obren les presentacions. Joao, bon dia, què tal, benvingut. Hola, bon dia, gràcies per l'invitació. Estic encantats de tenir-te, vull dir, això és top. I com tots els nostres convidats, parlarem amb tu per conèixer-te personalment, repassarem la seva trajectòria, sabrem si amaga algun punt feble i potser el posarem en escac. No farem quiz, com és habitual, però amb tot això... Així que sense més preàmbul, comencem, perquè avui sí que ens controlen el temps, és que a vegades a la ràdio no, però avui sí que ens controlen el temps, així que va, avui titulars, al gra, som-hi. I és que avui tenim amb nosaltres un jugador de gran calibre en el món de l'hoquei patins, golejador, davanter, rematador, com li vulguis dir, però sempre amb un somriure a la cara. Va començar a Paso de Arcos 1995, amb tan sols 5 anys, el 2006 debuta a la màxima categoria amb 16, tot això dades que he trobat. Fet la feina, eh? De moment estàs bé. 2009-2010 va fer el salt a la Benfica, on va guanyar 16 títols allà a Portugal, liderant el retorn del gran Benfica als seus èxits, i va ser màxim golejador d'aquesta lliga portuguesa durant les dues últimes temporades. Llavors el Barça, que es va fixar amb ell, va fitxar el 2018 i està complint doncs ara mateix la sisena temporada. És la sisena aquest any? Sí, tot bé. Tot bé, tot bé. M'agrada, m'agrada. Sí. Igual ajuda, que clar... Igual ajuda haver-se documentat, sí, sí, i ser del Barça. Ja, que és més fàcil. Altres equips no hi ha informació. A vegades ens venen... Bueno, no, t'has equivocat. Ah, vale, t'has equivocat en una Champions. Dic, perfecte, bueno, molt bé, vale. Llavors, de palmarès, evidentment, el tenim molt llarg. Sí. Podem destacar quatre hoquei lligues aquí a Can Barça, quatre Copes del Rei. El que ens falta potser és una Champions. Al Barça, sí, sí. Aquí al Barça. Sí, sí, sense dubte. És un somni que pugui algun dia guanyar una Champions aquí, però bueno, en els últims anys ens ha escapat i intentarem aquest any amb un repte majúscul, que tenim la tornada de l'11 d'abril, i ho intentarem amb tot. I tan majúscul. Sí, sí, bueno, sí. Si algú ens faltava aquesta temporada era un repte així. Home. I ho afrontem amb molta il·lusió. Si vols pots aprofitar, pots fer una mica d'efecte crida. Si... Veniu, sisplau. Veniu, sisplau. No, necessitem un palau, la màgia del palau. Volem sentir aquest 11 d'abril, aquesta màgia que... Però hi creieu en l'eliminatòria? Sí, sí. Passar-la. Jo crec que serà molt difícil, l'Sporting és un rival molt dur i bueno, ho ha provat el primer partit, tot i que crec que no ens mereixíem un resultat de 4-1 a Lisboa. No, jo crec que no. I bueno, aquí hem de sortir molt forts i fer un partit perfecte, està clar. Però és possible fer aquest partit perfecte. És possible, però farem una mica aquí com de relat de buscar l'èpica, el miracle i tal, o és una cosa rotllo, ho podem fer perquè sabem que ho podem fer? No, ho podem fer perquè sabem que ho podem fer, però està clar que si ho fem, home, no, seria algo molt, molt gran. És a dir, que tot això ara aquí està buit, però estaria molt bé que aquell dia hi hagués... Sí. Estaria molt bé, seria decisiu. Doncs per fer-ho seria molt interessant, com ha dit, agafant la falca de que necessita omplir el palau aquest equip per remuntar la tornada. Estem molt contents de poder anunciar, i ho farem també mitjançant les xarxes, que sortegem 5 entrades dobles per venir aquí a Palau Blaugrana. És a dir, 10 persones seran recompensades amb una entrada per venir aquí, gratis. Estigueu atents a les xarxes. Sí, haureu de donar like, comentar el que us direm en el vídeo, però molt atents perquè podeu venir cap aquí a animar el Barça. Què més millor? En un partit de Champions, de gala. Bueno, això queda dit, d'entrada, molta sort. Això que moltes gràcies. Necessitarem sí. Molta sort, també. Sí. Això segur. I potser, que a vegades sempre passa, com que les coses és més fàcil afirmar-les, em sento aquí... Sí, m'està en els millors moments, però fins i tot, tu creus que... Pregunto, creus que el Barça és el millor club del món? Sí, jo crec que sí. Si valorem tot les seccions que tenen, que sempre estan arriben a les finals de futbol femení, totes les seccions aquí del Palau, no hi ha cap club com el Barça. Ara mateix, potser si ens centrem només en el hockey, és veritat que a Portugal hi ha més inversió i tenen els tres clubs de futbol que ara mateix estan bojos amb el hockey, i llavors sí que hi ha més competència, però com a club no hi ha cap dubte, el Barça és el millor club del món.
Molt bé. I jo t'anava a preguntar, abans d'entrar en el tema Barça, d'aspiracions d'aquesta temporada, és aixecar-ho tot? És a dir, la sí. Champions seria la cirereta del que ja porteu guanyat, més la Lliga que està en camí, però que en principi... Bueno, la Lliga queda molt, perquè si, ara, si tenim el play-off i tenim l'exemple de fa 2 anys que, tot i que facis una molt bona fase regular, te la pots mandar i anar cap a casa. O sigui que queda molt encara per guanyar aquesta Lliga. Està bé, hem fet la feina de quedar primers de la fase regular, però queda bastant per guanyar la Lliga, i la Champions tenim aquesta remuntada que hem de fer. Llavors estan tots dos molt lluny encara, però ho intentarem. I creus, perquè clar, ja aprofito que et tenim aquí, t'hem de preguntar aquestes coses, creus que el Barça... Sempre s'ha dit, o s'està dient en els últims anys, segur que ho has sentit tu també, eh? Si ho he sentit jo, tu segur que ho has sentit, que el Barça cada cop és pitjor equip a Europa, perquè potser cada cop té menys competència o té menys competitivitat aquí, i per tant a Europa se'n ressenteix, o no sé, s'han sentit a vegades com moltes especulacions. Sí, aquests comentaris hem sentit tots, està clar. No, i quina és la realitat, com ho veus tu? Bueno, jo crec que nosaltres hem respost bé als partits d'Europa. És veritat que no hem guanyat cap Champions, però l'any passat a les semis de la Champions contra el Porto no hem guanyat per molt poc. Aquest any hem perdut un partit tota la temporada. Mm. Així que pues el dia, a la Champions no? Hem estat molt bé tota la temporada fins al partit aquest de Lisboa, però encara tenim opció de remuntar. Hem guanyat la Intercontinental contra el Porto, campió d'Europa. Així que tan malament no està la cosa. No estàs tan mal. És així. És així, jo crec que és veritat. A la Lliga hi ha hagut 2 empats. Sí, però és aquesta única derrota. Però crec que no és tant per culpa de falta de competència que hi ha. O sigui, hi ha equips a Hockey Lliga molt bons, amb molt bons jugadors. Mm. És veritat que no tan bons com a Portugal, però crec que és molt difícil fer el que hem fet fins ara. Sigui on sigui. I posar en valor una mica. Jo crec que sí, crec que sí. O sigui, si mai el Barça ho havia fet de guanyar no sé quants partits invictes, doncs llavors no, perquè no era fàcil. I escolta'm una cosa, ara, passant del tema col·lectiu al personal, has tingut bastant de pes en aquesta tirada endavant del Barça en totes les competicions, perquè he sumat més de 250 gols en aquestes 6 temporades que portes. Bueno, és la meva feina també, no? Fer gols. Si no ho faig, em foten fora. Però bona feina. Bueno. Felicitar-te des d'aquí. Gràcies, però si no faig gol, però vull dir, clar, és com que serveixes per això, no? No només això, però... Però bueno, sí que l'equip es pot ressentir en algun partit que no hi siguis i tal. Jo crec que l'equip té el mèrit de quan no hi ha un, sempre respon un. Hi ha altres que apareixen, però està clar que la meva feina és fer gols. O sigui que és normal que també tingui aquests registres, i també és veritat que estic content amb això. Volíem posar en valor aquesta faceta de màxim golejador de l'equip i tal. I posar en valor, per exemple, també aquest català que tens, que déu-n'hi-do. Gràcies. Des que vas arribar, tu tenies més après això. Jo això 2018 o així ja parlava en català. Des que quan arribes, bueno, clar, és que no sé tampoc he seguit massa el per què de... Però jo crec que quan arribes no et ve de nou tampoc. És a dir, entens coses un cop arribes. No, jo quan arribo ja entendia tot, o quasi tot. Però per què? Bueno, perquè m'agraden també els idiomes, i crec que seguia molt sempre he seguit molt el hockey. I el fet de veure hockey d'Espanya, d'Hockey Lliga des de Portugal, escoltava molt català, intentava llegir alguna notícia que sortia que jo vaig veure alguna premsa, i per això ho entenia tot. També he tingut algun català a l'equip al Benfica en els 9 anys que he estat allà. Però això és voluntat també de voler parlar i d'integrar-te a la cultura. I després, clar que sí, que quan he arribat, ho he dit, intentaré parlar català el més ràpid possible, més aviat possible, per... Primer de tot, per poder entendre tot el que diuen al vestidor, però no... L'Edu, per exemple, en què us parla com a grup? Gairebé sempre català. Sempre en català. No, algun cop no, però sí. Clar, és que jo el que vaig mirar, que deies que ho tenia per la mà, és que quan arribes, no sé, més o menys, no sé, bueno, juny o sigui, quan, entre canvi de temporada, quan guanyeu la Lliga Catalana, ja és 2 mesos després, ja estàs al post de les xarxes, ja el fas en català. Que a mi això vaig pensar, hòstia, mira, ja està aquí. Això ens escalfa molt, els catalans. Sí, això, els catalans, ja saps que, bueno, tu que portes aquí temps ja saps que als catalans ens agrada molt, doncs, això. Sí, bueno, però jo crec que si no fos a... Ara por hablar en català, hablo en castellano perquè no me sale. Si fuera a Rússia, intentaria hablar. Tries el mateix, no, ben fet. És el que s'ha de fer. És voluntat. Crec que s'ha de fer això, on vas a un lloc, t'has d'adaptar el més ràpid possible, i també per respecte al país. Total, molt bé. I...
que has fet família aquí, no? Sí. O no? Sí, sí, sí. Han arribat a néixer les filles aquí. He arribat amb la meva dona i ara tinc quatre, som quatre, tinc dos fills. Nascuts aquí també. Sí, nascuts aquí, són portuguesos però nascuts a Catalunya. Sí, sí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Sí, sí. No, això és ben maco, això. Això és triomfar, eh? És la teva, o sigui, la teva... Sí, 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 està claríssim que sí, és el millor, els millors títols que tinc són ells. És a dir, clar, sense... no sé si hauràs mai guanyat la Champions amb el Barça, però la teva etapa a Barcelona hi ha altres coses que t'emportes molt... No, això sense dubte, no? Canvio totes les Champions que pugui guanyar per... Però això, pels títols que són els meus fills, no? Al final és el més important de tot, la família. Doncs crec que parlant de família podem saltar directe a preguntes ràpides. Sí, perquè hi ha algunes així... En coses més tal, música. Vale, doncs, bueno, clar, tot això avui és una mica en format així reduït, saps? Una mica, perquè després farem el mateix també. Però bueno, però són molt interessants aquestes. Com que tothom ens explica les seves rutines, quines rutines de dia a dia té jo, Rodríguez? Bueno, pensa també que això, clar, els nanos, nens i nenes que ens miren, moltes vegades s'emmirallen amb vosaltres, bueno, moltes vegades no, s'emmirallen amb vosaltres. Això segur, és una altra cosa. Clar, si el jove esmorza, jo què sé, el que esmorzi, igual aquest nen també voldrà... Bueno, depèn molt dels horaris dels entrenaments, però si com avui ha sigut l'entrenament a les 11:30, l'entrenament, llavors m'he despertat quan els nens s'han despertat, eren les 7:45, 7:40, a portar els nens cap al col·le, a tornar a casa, a passejar la gossa, a esmorzar i sortir cap a l'entrenament. I després... Que llavors... normal, no? Vull dir, quina cosa més... Sí, sí, no hi ha res més de... I després, bon, a dinar, a buscar els nens i a jugar amb ells fins que vagin a dormir i mirar una sèrie i xau, ja, això, això t'ho permet el fet de ser professional i de ser pare, sí, també, i de ser pare, sí, perquè hi ha qui no té nens i és jugador de futbol, vale, també. Sí. Sí, però bueno, que ostres, que ets conscient que si no fossis professional no podies fer tots aquests horaris. Però està clar que sí, som uns privilegiats de poder fer de la nostra passió la nostra, dedicar-te. No? Està clar. I alguna mania així del partit? Sortir l'últim o així? No surto l'últim. És veritat que sortim sempre a la mateixa ordre, però si haig de canviar l'ordre no passa res. Segon o tercer. No, abans tenia moltes més manies, ara... Com més, amb ara edat, ja passes, eh? Com més madures... Passes, menys... perquè... Està clar, amb els nens és que no pots tenir manies. El dia és diferent, cada dia. Donen coses diferents. Pare, eh? Una mica, potser. Sí, també. És que és normal. És que no hi ha manera. No hi ha color. Has de canviar. Llavors tenim, per exemple, millor record que tinguis aquí, al Palau Blaugrana. Fins al dia d'avui. Fins al dia d'avui és guanyar el Mundial amb Portugal. O sigui, no he tingut ninguna final amb el Barça que hagi pogut guanyar aquí. El play-off no hem guanyat aquí l'any passat, ninguna Lliga hem guanyat aquí. I vestit del Barça? Exacte, amb el Barça. Vestit del Barça, algun partit de Champions, algun partit amb el Liceu aquí. Que... Intensitat, no? Sí. El nom sortirà. Hòstia, la Intercontinental, que heu guanyat l'última. Sí, aquesta no és especial? Molt especial, però jo parlava del Palau, sí, no, del no, Palau no. Blaugrana. I amb el Barça? Sí, amb el Barça potser les dues Intercontinentals de Sant Juan, que és guanyar la cuna del hockey contra el Tottenham Porto. Aquest any hi haurà els campions d'Europa. I hem fet dos bons partits amb un ambient increïble i sense dubte que potser el Barça són les Intercontinentals, potser. M'estic adonant que si la tingués diria la Champions amb el Barça. Sí. Home, és la grossa. Si la tingués diries la Champions, 100%. És la grossa. Sí, sí. Vale, i quin és, ara que portes molt temps aquí, quin és el teu lloc preferit de Catalunya? Sí, ara que hem dit de llocs. El Palau Blaugrana. Sí, i fora del Palau Blaugrana? M'has preguntat el lloc, però ja serà el segon lloc. Fora el segon lloc. La platja. Costa. Potser hi ha aquí a prop el Castell de Fels, a Gavà, que sé que no és molt maca, però a mi m'agrada molt la platja, clar, i jo vinc d'un lloc on hi ha platja i a mi és molt important tenir la platja al costat, no? Que vagi cada dia, que no, ni molt menys, però tenir-la a prop és molt important. I parlant de llocs o de platges, Lisboa o Barcelona? Com a ciutat, sí. Lisboa, tot i que m'encanta Barcelona. Primer Lisboa i segon Barcelona. És que és maca Lisboa, també hi he anat, eh? Jo quan he estat a Lisboa, he estat diverses vegades, sempre he pensat, dic, si no hagués de viure a Barcelona, m'agradaria viure a Lisboa. Sí, és que són ciutats semblants, també. Porto és maco, també. Però no, sí, però Porto és cansat. Més Porto és més petit, esgotador, pujades, perquè és tot el rato amunt i avall i no és... Això és veritat. Vale, i a nivell d'hoquei, tu que també, no? Amb què et queda? Sobretot pensant també potser en la base, per exemple, com es treballa en l'hoquei que et fem aquí a Catalunya o en l'hoquei portuguès? Hi ha coses molt bones aquí. Es treballa molt bé aquí, Molt bé. Jo diria que es treballa millor en moltes coses aquí. Potser. En la base,
Moltes coses. Em podia allargar molt, tot i que hi ha coses a Portugal, que la passió dels clubs, hi ha més inversió, potser els jugadors també són més professionals, tot i que no cobrin. Quan parlo de professionals, parlo dels jugadors també de la segona, de lo que lliga, de la plata de Portugal. Però què vol dir? Que no, o sigui, professionals encara que no cobrin, imagino també a nivell d'infraestructures o de... Infraestructures i també la manera com suporten l'esport, saps? No. Potser volen entrenar 4 cops a la setmana i no 3. I aquí a Catalunya potser és al revés i no estic parlant d'equips de baix, sinó de dalt de la classificació, si poden entrenar 3 cops, entrenaran 3 cops i no 4. I això es diu la llei del mínim esforç. I llavors arriba al Barça i passa el que passa. Clar, i això no, crec que no té cap sentit. Si volem fer d'aquest esport a Catalunya, a Espanya, millor. És a dir, per fer millor nivell, millor hoquei, cal entrenar... Primer hem de ser nosaltres jugadors a ser més professionals perquè l'esport faci aquest pas, també. Total, total, total. O sigui, aquesta seria la teva recepta, seria... La reflexió. Ja sé que és difícil. Te la pregunto, ja. I em diran, mira, aquest parla així perquè juga al Barça. Que t'ho diran, segurament. Però no sempre he jugat al Barça. I no sempre he cobrat calés per jugar a hoquei, però sempre he intentat ser el més professional possible. I tenir-hi dedicació. Sí. Precisament d'aquests equips no professionals, et volíem preguntar com a pregunta ràpida si hi ha amb Joao Rodríguez algun que tingui especial simpatia. De qui? De què? De lo que lliga. Algun jugador? No, d'algun equip. Algun equip? O no? O algú que tingui simpatia? No hi ha cap que no tingui simpatia ni ningun especial. Tu vas allà, factures i ja està. Igual de rivals, no? Sí, no tinc cap vínculo amb ningú, o sigui, m'agrada molt els equips. Quan era a Portugal, quan era un nen, m'agradava molt veure els Reus Barça, el Barça Liceu. Que t'agrada el hockey? Sí, no tinc cap vínculo especial amb ningú. I una pista d'aquí que diguis, aquesta pista no m'agrada anar-hi a jugar? No m'agrada totes les que són de... Terrasso. De Terrasso, és que et donava a preguntar això. Com noteu això? Perquè tant aquí com allà al Benfica és per aquest, perquè compartim les seccions i tal. Però sempre s'ha dit, o hi ha molta gent que defensa que és millor jugar amb Terrasso. Llavors... On? Qui t'ha dit això? Ah, no et puc... Diuen, l'Arnau té moltes fonts. Qui t'ha dit això? Diuen, però... Estan equivocats. Estan equivocats? Sí, equivocadíssims. Per què? Perquè és molt millor jugar amb Parquet. Millor amb Parquet. Molt millor. Però 100%. Bueno, perquè sí. Vosaltres ho defenseu perquè és el que teniu aquí, però és que no hi ha color. És molt millor Parquet. Però molt millor. El joc és molt més fluid. És tot millor. És el millor. Doncs tanquem preguntes ràpides. Sí. O sigui, aquesta de l'equip amb simpatia anava una mica encaminada perquè ens està esperant en Pau i aviam si després... Clar, si tens vincle amb germans o alguna cosa, potser tens més o simpatia o menys simpaties. Clar, no ho sé. Després hi demanem. Però tu no tens vincle amb cap altre club, eh? No. Tu... Molt bé. Doncs vinga, bonus track. Bonus track. Tirarín. Vale, vinga, bueno, aquí no és res personal, però sempre fem preguntes una mica compromeses als nostres convidats, perquè és l'últim. Si no m'agrada alguna, me'n vaig. No, evidentment. El que passa és que és veritat que, clar, la gent que ens segueix... Si faig així... Fas canvi. Però tu saps que la gent se'n segueix en uns morbosos per naturalesa, els agrada molt. Vale, primera pregunta, jo t'ho pregunto sempre, i si... La fem sempre i no ens responen. No ens responen mai ningú, però ens donen dades, moltes vegades, ens fan comparacions. Què cobres, Joao Rodríguez, al Barça? Pots respondre com vulguis. No et diré... No m'ho diràs. No et diré quan, però cobro bastant bé, ja està. Bastant bé. Bueno, és una dada, és una... Una dada. Viu aquí a Barcelona, amb la família? No, visc a Cornellà, jo. Un pis o una casa? Un pis. És que l'Eloi no ha dit tota l'estona i diu quan. És a dir, la primera cosa que intervé per dir... No, he dit un interval. Ah, un interval, això. Un interval. Això és molt fàcil. De 0 a? De 0 a molt. I ja està, ja no saps quan, no? Ja està. Bueno, doncs... Vale, i després? Sí, llavors per tancar l'últim minut que tenim, hem anat parlant una mica del tema Barça i tal, i t'hem de preguntar obligatòriament també, per el que es va dient, del tema futur. El tema futur està tot... Tot és possible encara. Sí, està obert. Però, per exemple, tota aquesta gent que explica que tot està fet, què, o sigui, com... Els hi dic el que diré ara, que està tot... Tot pot passar encara i en breu es sabrà. I si guanyes la Champions et quedes? Això no depèn. En breu es sabrà. No depèn de... No depèn de guanyar Champions ni de guanyar... Bàsicament que el que es va dient d'això que estigui fet o no estigui fet, la gent sabrà bastant menys que Joao Rodríguez.
no? I si dius que encara sí. No se sap, no, doncs encara ja no se sap, però en breu ho sabrem. En breu. Molt bé, doncs molta sort en el que sigui, sí. Tant moltes si és gràcies. Aquí com a qualsevol altre lloc. Esperem que es pugui aixecar aquesta Champions, no? Barça, per fer una mica la cirereta sí, i quedar alleugerits. Ara només queda un equip català en aquest... Sí, sí, la representació és màxima, la representació, sí, sí. I en fi, i res, i moltes gràcies a vosaltres, Joao, per haver dedicat aquest temps després de l'entrenament, i esperem que agradi molt l'entrevista i que no s'hagi deixat gaire cosa per comentar. Vale, moltes gràcies a vosaltres. Molt bé. Seguiu la vostra feina. Merci, Joao. La màgia de l'edició. Efectivament, doncs tornem a ser aquí amb la màgia del Palau. Reprenem aquest programa amb una altra entrevista i amb un altre excel·lent jugador com és Pau Bargalló. Benvingut a taula, perquè al Palau ens dones la benvinguda a tu, eh? Sí. Presentacions. Hem de dir que teníem la d'en Joao escrita, la teva, com que no sabíem si queia o no queia l'entrevista, al final no d'allò, però crec que sobren presentacions, vull dir, excel·lent jugador, tu tens... crec més títols que en Joao, perquè portes 8 temporades. Aquí al Barça, sí. Aquí al Barça, sí. Uh-huh. Fora del Barça en total, jo crec que en té més en Joao. Em va guanyar molts allà. Sí, allà en va fer 16. Ens portem 4 anys i és 4 anys més gran i sí, jo crec que en té més ahí. Et falta igualment la Champions? Això no. És alguna data que no tinc. No, jo tinc una Champions amb el Barça, sí. Vale, però almenys no hi ha... És l'any abans que arribés el Joao. Sí. Almenys no hi ha aquest coquet, però igualment les ganes de guanyar-la, eh? Però ja sí. Fa molts anys, sí. Ja tenim ganes de tenir-ne un altre. Dins del vestidor es nota que fa temps això... Sí, també vam tenir la mala sort que es va deixar de jugar pel Covid, després en formats diferents i tal, i la veritat és que a nosaltres ens agrada molt el format actual. Sí que és veritat que a mi m'agradaria més que la Champions la poguéssim disputar en cap de setmana. Jo crec que els partits aquests, tant contra els millors equips d'Europa, crec que en cap de setmana seria potser millor, la gent li seria més fàcil venir als pavellons, però aquest format actual m'agrada i bueno, ara els quarts no ens van anar com l'anada com voldríem, però amb la confiança plena en tot l'equip en què ho podrem aixecar aquí al Palau. Com s'està fent la preparació per aquesta tornada? A més, tu de moment arrossant una lesió, no? Sí, ja l'arrossegava en el partit, feia 2 dies que m'havia lesionat, vaig forçar perquè crec que era necessari per la importància del partit, i ara doncs focalitzats ja des d'allà jo en la meva recuperació per arribar, que arribaré segur, i l'equip doncs també focalitzat en intentar aixecar els quarts. Perquè l'avantatge una mica d'haver fet els deures a la Lliga tan abans és que ara segurament, vull dir, teniu un mes per pensar només en això. Bueno, no sé si... A veure, potser no es pot dir així directament, però segurament sigui així. Sí, jo crec que l'equip està focalitzat en aquests quarts, però sense oblidar que després també aquest diumenge a Corunya serà un partit que serà molt difícil i que evidentment s'han de treure els 3 punts també. Sí, hi ha diferent preparació entre setmana quan es preveu un partit de les magnituds que serà la tornada aquí el dia 11 de... Nosaltres jo crec que som un equip que juguem contra qui juguem, sempre donem el màxim. Entreneu però... com animals competitius, sí, no? Sí, sempre. Però és veritat que hi ha algú, no sé si el subconscient, que et fa estar més si és la setmana de la Copa del Rei o és la setmana d'un partit gran de veritat. Hi ha algú que sí que et fa donar un plus que a vegades, encara que vulguis portar-ho durant tot l'any així, costa, saps? És a dir, com a esportista, se't desperta aquí un... Algo. I llavors què? Ho veus tu? El Joao ha dit que ho veu possible perquè ho sabeu fer, aixecar aquesta eliminatòria. Sí, jo també ho veig possible. Crec que tenim un equipàs, que treballem molt bé, que analitzarem bé els errors que vam fer ja per no cometre'ls aquí, i crec que l'equip està confiat en poder aixecar l'eliminatòria. És difícil, però també seria difícil si haguéssim empatat allà. Per tant, no tenim res a perdre. És a dir, no és un miracle, no seria un miracle. No, jo crec que no. Jo crec que... Es pot. Vale. Llavors, per aterrar, potser ja tallar el tema personal,
sigui, jo personalment et diré que jo trobo que ets el millor jugador que hi ha actualment, almenys a la Lliga, segur. Gràcies. I, que té, i com, com una visió, saps, de joc diferent. Això ho diuen molt per les grades, és que veu el hockey d'una manera diferent. Primer vull preguntar si creus que és així, i en segon lloc també vull preguntar si creus que tot i ser el millor, o precisament per ser el millor, potser ets poc estimat a les pistes dels rivals. No, jo molta pregunta, tota junta. Molta, molta pregunta. Sí, m'has fet moltes preguntes, eh? Sí, no, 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 per no, no, començar pel final, jo crec que no, jo em sento estimat. Sí que és veritat que a vegades hi ha aficions que al final t'acaben doncs, cridant, càntics i tal, però segurament molts cops és quan acabes de fer un gol o clar, acabes si de generes... fer molt de perill. Per tant, no m'ho agafo com a algo personal, sinó que m'ho agafo com a algo que al final és que en aquell moment doncs, estic ajudant el meu equip i ho estic fent bé i per tant... És a dir, tu els càntics aquells de Bargalló tal, els relativitzes com... 100%, 100%. Sí, sí. I a part que els associo... És que no, i a part que els associo, que normalment vinc de fer bones jugades o... Els hi cardes al gol i després s'emprenya. No, no és algo que... I en la faceta de que estàs al top? Sí, jo és el meu objectiu, intentar cada dia millorar. El bo que tinc és això, que mai em conformo, soc molt exigent a mi mateix i llavors doncs, sempre tinc marge de millora, sempre puc seguir millorant. Per molt que la gent consideri que estic entre els millors del món, doncs per mi cada dia vull ser millor. Però tu acceptes això? És a dir, no fas la de no, no, segur que no. Bueno, tu, és que tu... difícilment... És que no, al final, això és una cosa que és molt relativa, que va molt a gustos, ja. Saps? I llavors jo diria que som uns quants que estan en un molt bon nivell i a mi, doncs una cosa que m'al·laga molt que la gent ho pugui pensar, jo no diré que sóc el millor del món, diré que intento cada dia ser millor i vale. Ser el màxim de bo jugador possible. Bona resposta. Perquè, bona resposta. Però dins dels millors del món, en el top 3, són 3 jugadors del Barça? O no, no fem tops 3 ara? Podrien ser-ho, però ja et dic, és un gust personal, això. Bueno. I a part que també hi ha posicions que també és difícil a vegades, perquè hi ha posicions que són menys valorades, com per exemple els defenses, per exemple un gran amic meu, el Nil Roca, per mi també és dels millors del món. Saps que estava pensant en aquest nom? Sí, perquè a vegades tendim a només a valorar o els gols, o les assistències, o el que genera el joc. No? O... Sí, i també són molt importants també... els porters, també. Saps? Llavors, doncs, bueno... El porter crec que se'l valora més cada vegada. Sí, cada cop estem veient una... Se'l valora més, però a l'hora de triar el millor jugador del món... Mai no serà un porter. I això és no veritat. Serà mai un porter. No, també passa amb el futbol, eh? Amb les pilotes d'or i... Hauria d'haver-hi una pilota d'or de hockey, no? Potser... Sí, jo crec que sí. Són coses que al final... És veritat sentim. Que s'estan fent moltes més coses així. Vosaltres també contribuïu en donar veu a l'hoquei, mai millor dit. La veu, sí. I no coses d'aquestes són importants. Coses d'aquestes són importants, seria xulo, però, la veritat. Però ho trobeu a faltar, en el sentit que vosaltres veieu que feu coses, no? Que aconseguiu èxits, tal, però que després, a l'hora de, no sé si reconèixer aquests èxits, està tot com desorganitzat o no hi ha una institució clara. De, dir, qui t'ha donat la pilota d'or, per exemple? A tu o en el qui sigui de tot? Sí, no sé. Qui te la dona? Qui te la dona? Una mega entitat. No? Sí. És a dir, falta com aquest punt com de canalitzar-ho tot, potser una mica, no ho sé. Nosaltres no donarem pilotes d'or nosaltres. No podem. Podríeu fer, de cara a la segona temporada. Podríem fer. Farem una gala aquí de premis de la veu de l'hoquei i vindríeu, no? No marxeu tots a vacances. Jo vindria. A tu t'agrada apuntar-te al carro de les coses que es fan? A mi m'agrada. Sí, jo crec que és una manera de contribuir també i de, al final, doncs la gent que aposta per l'hoquei i per donar repercussió, doncs jo crec que se l'ha d'apoyar també. També en aquest recolzament, precisament, és a dir, se't veu no, en algunes competicions o pistes o partits que no jugues o potser no sé si aquí vens a veure el Barça o una altra secció o algú sí, de bàsquet, sí. Vull dir. Sí, vinc sovint a veure les altres seccions del Barça i quan se'm veu per les pistes d'hoquei és perquè m'agrada molt. O sigui, al final és per apoyar, però és més perquè ho gaudeixo molt. Però sí, veure hoquei base, sigui veure tot tipus. O anar a veure un germà, per exemple. També, el Noia, sempre que puc, també vaig a l'Ateneu. Però fins i tot a Sant Hipòlit, t'havia vist? No sé si era la, sí, la Continental a la, o la... No, jo crec que va ser a la Golden Cat. A la Golden Cat, per exemple, també. Sí, vam pujar amb el César, que estava a Sant Sadurní, i vam pujar els dos. Bueno, doncs està bé, també, per apropar-s'hi a veure i tal. Té la Golden Cat, estic pensant, selecció catalana. Un altre tema, d'aquests de... Ja. Bé, és evident, vull dir, en selecció espanyola predominen catalans. Sí. Caldria, t'agradaria una selecció catalana? Jo vaig tenir la sort de jugar ara aquest Nadal amb la selecció catalana. Feia anys que per coses no podia o no es feien partits de tal i aquest any va ser un partit xulo que vaig tenir la sort de poder venir a jugar amb la selecció catalana. Però de manera com
O sigui, sí, va ser... Si fos una cosa excloent, en plan, a Catalunya no pots anar a selecció espanyola... Aquí, clar, jo estic aquí incidint, ja no fem ni ràpides ni res. Això és un tema polític que és, primer va tot l'avances o tot l'altre. Això al final és inviable. A ningú se li escapa que, per exemple, tots els, o la majoria dels que esteu allà, vull dir, al final sou d'aquí, pràcticament. Sí, sempre ha passat que la selecció espanyola està formada per molts catalans, perquè també això parla de l'importància de l'hoquei aquí a Catalunya i tots els jugadors que hi ha amb fitxes federatives. I llavors, i parlant d'això, no, de l'importància de l'hoquei, tu com, o sigui, en quin moment, perquè, clar, jo ho he dit una cosa i vull saber què penses tu també, en quin moment es troba l'hoquei aquí o com el veus? Perquè a mi em fa la sensació que es treballa molt bé a la base, però que després no hi ha aquest premi a dalt, on no s'acaba d'aconseguir. Tot equilibrat. Okay. Sí, jo crec que... O potser no es treballa molt bé la base, corregeix-me si creus que no, eh? No, jo crec que sí, jo crec que en molts llocs es treballa molt bé la base. Sí que és veritat que potser s'hauria d'invertir una miqueta més en formar... En que els entrenadors tinguessin la possibilitat de cobrar bons sous per dedicar-s'hi, per formar-se, per després rebre una contribució, que això permetés que els nens tinguessin una formació. Però també et dic que jo veig en molts llocs que es treballa molt bé, molts clubs, i al final es veu també que van sortint jugadors joves que apreten. Però acaben marxant. És a dir, perquè allà no cobren, allà cobren menys que l'àrbit. És que això se'ns queixen. En algun lloc se'ns dit a fora de micro, passa això. Sí, clar, llavors, seria... no, o sigui, el que fa l'espectacle. No sé si com tu des de la teva posició, que tu et guanyes la vida amb el hoquei, bueno, no sé, o què faries tu o què creus que s'hauria de fer, perquè és que això passa, és a dir, jo no sé fins a quin punt, per exemple, equips que estan despuntant molt ara o que tenen molts talents joves, si serem capaços de veure, oh, ojalà que s'aguanti aquest grup. Home, ja et dic jo que segurament no, és a dir, és probable que no, que això no, no però encara... perquè la pròpia naturalesa fa que això no sigui així. Sí, encara que costi, jo crec que els clubs aquests el que haurien d'intentar, que segur que ho intenten, és buscar el màxim de patrocinadors, el màxim de... Jo crec, per exemple, suma també molt el fet de vendre-ho com un espectacle. Per exemple, l'Olot ho ha fet aquests últims anys, que munten a fora mil històries, que fa que el pavelló estigui ple. Això al final t'acaba generant molt. Aquest any que la feia la Copa del Rei, bueno, els dos anys, a fora també s'han muntat moltes històries i el pavelló ple cada dia, i un espectacle. Jo per això, a vegades, la gent és molt crítica amb l'hoquei i tal, però tu et fiques a analitzar hi ha mil coses a millorar, però tu et fiques a analitzar, per exemple, aquesta Copa del Rei, perquè ha sigut coses, un goig, bé. El pavelló ple cada dia, les aficions volcades amb els seus equips, a fora l'organització un 10, que no la feia respira hoquei. Menys els preus del bar, insisteixo, menys els preus del bar. Ja ho vaig veure, ja ho vaig veure. Top. Ja ho vaig veure, no? Sí, ho vaig veure, ho vaig veure que us vau queixar. Ostres, quins llenyassos, tu, però... Però no, nosaltres cobrem poc, també. Però al marge d'això sí que és veritat que... No, que si fas coses, et retornen coses. Sí, jo crec que sí. Com més coses, millor, més creix. S'ha de buscar. Jo crec que tancant una mica això, podem saltar ja les quatre preguntes ràpides, fem com un bloc de separació. Sí. I com a ràpides, crec que això, que en farem 3 o 4, perquè no tampoc d'allò gaire temps, et faig una que repeteixo d'en Joao, que és algun altre club amb qui t'despertis simpatia, Pau Bargalló. No, jo amb el meu Noia. El Noia, no? Soc soci del Noia des que vaig néixer, saps? El meu pare em va fer soci des del primer dia. I és el meu club de tota la vida, el que... Jo soc de Sant Sadurní, segueixo vivint a Sant Sadurní, i és el meu club. És veritat que també el Barça me'l sento molt meu, porto 8 anys aquí i han sigut els millors anys a nivell professional, quasi ho han sigut tots, evidentment. I em sento molt meu al Barça i el Noia és el meu equip de tota la vida. Ja m'ha dit, és que segur que ens hem llegit el pensament, són moltes hores junts ja, és a dir que... Si no guanya el Barça, que guanyi el Noia, tu sempre. I si no, és a dir, tu compraries el final de carrera del teu germà, per exemple, tu el compraries per tu també? Sí, jo sempre he dit que a mi m'agradaria retirar-me el Noia, però que a vegades no és possible, saps? Ves a saber d'aquí, espero que en molts anys... Bueno, si jugues tants anys com ell, segur que... Clar, però saber on te deparen els camins, però és una cosa que em faria il·lusió. Jo 30. 30 anys. Encara 10 en queden. Mínim. Fins quan vols arribar amb els petits? El màxim possible. El màxim possible perquè és el que m'agrada més del món. Per tant, tot el que pugui allargar fent el que més m'agrada, doncs benvingut sí. És molt romàntic, això. Sí. I parlant de romàntic,
un... El que ha dit? No, que és molt romàntic l'hoquei, diu. L'hoquei. No, soc un romàntic de l'hoquei. Ah, de l'hoquei, sí. Home, allà on, on s'és feliç. I també perquè... I de la vida, en general? Ets una persona romàntica? Això és el Sarrosa, eh? Ja. Això és el seu. Sí. Aquesta, és aquesta és la meva secció, no? Pots preguntar alguna cosa? No, i després, tio. Després... Jo t'ho vull preguntar, que és veritat que en Jou diu que això de tenir fills, que li ha canviat la vida, també... Sí, igual és un tema, polèmic, però tu ho has pensat també, o no? Jo, la meva parella està embarassada i ara ja t'ho diré. Ui, si em tornes a entrevistar l'any que ve, t'ho diré en aquesta experiència. La veritat que de moment amb moltes ganes me l'agafo i serà una experiència nova. Per quan s'espera? Per juliol. Home, com jo, això que hòstia, final de temporada, bueno, ja està acabadíssima la temporada. Està clavat, està clavat. És el millor moment per fer festes. Està pensat també o no tant? Bueno, ha anat com ha anat. Sí, estava pensat, però al final va com va, on te causes. Nen o nena, saps? Nena. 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 I ja que estem, com el nom? Gala. Hòstia, aquí. Gala. Gala. Tu sabies això, alguna cosa? Perquè jo, una sorpresa, la veu de l'hoquei, era exclusiva. Una exclusiva de la Lala. Jugarà a hoquei, la Lala? Suposo que sí, a veure, farà el que... Jo sempre dic que... És maco, no? Jo sempre li dic amb l'Èlia de broma, amb la meva parella, li dic que farà el que voldrà, però voldrà fer hoquei. Sí o sí, no? Sí o sí. Clar, farà el que voldrà realment. I segurament sí, soci del Noia des de... També, això segur. És probable que sigui així, eh? Això segur. M'agrada la pregunta que hem acabat amb la filla, eh? Vols alguna més? Petroli, eh? Vols les rutines? Tens algunes manies? Tu sí que tens alguna mania. Jo abans tenia moltíssimes manies. Però encara en tens alguna, estic segur. Sí, però més que manies, jo crec que són rutines, eh? Perquè són rutines que t'ajuden a estar ficat en el partit. Jo sóc des de petit, saps què passa? Que jo tenia els meus dos germans que ja jugaven a l'èlit, a Divisió d'Honor, i clar, jo veia tot el que feien ells i sempre ho he anat agafant des de ben petit. I, per exemple, jo... Fins i tot les tonteries de... Sí, però jo, per exemple, dinar, des de que sóc a la vi, que menjo pasta blanca amb pollastre a la planxa. Però des que sóc a la vi, fins a dia d'avui, cada àpat de tots els dinars de tota la vida. Ah, però de partit, eh? De partit. Home, tots a la vida no menjarem. A partit, no, si no. Si no, faltaria una mica d'equilibri. No sé, m'impressionat. Sí, no, i tinc rutines molt marcades, saps? Faig molta mobilitat a casa, em fico música... Jo quan em llevo de la migdiada, sempre faig migdiada el dia de partit, quan em llevo em fico la música molt forta, començo a fer mobilitat, ja vinc cap aquí... Sóc el primer a arribar, vinc 2 hores i mitja abans aquí als partits del Palau. Fan que sí, fan que sí. Ho confirmen, eh? Puntualitat, eh, doncs? Fa un recalló puntual. I vinc amb el Dani, el Vicenç, a fer un cafè, a començar ja a entrar en el partit. Tot ja ficats, no? Sí, m'agrada molt disfrutar d'aquesta dinàmica, saps? Abans del partit. Els prèpies, els posts, l'entreno. I has dit música molt forta, quina música? De tot tipus, sí. Vaig canviant. Normalment abans del partit, fa un parell d'anys que abans del partit m'agrada molt escoltar Marea, La Raïd, així, música molt ben canyera. Ens agrada. La Raïd, ens agrada tot, Eloi. Intervencions puntuals, de l'Eloi. Obri i tanco el micro i ja està. Ja t'he dit el que penso. Està bé, a poc a poc. Molt bé. Quina tirem més? No, no en tirem més. Doncs fem un bonus track per acabar. Sí. Molt bé. Bueno, com que tu ja ens segueixes, no cal que et presenti la pregunta. Esquiva'ns com vulguis, però jo t'haig de preguntar quan cobres. Aquestes no eren aquelles que podia eliminar una? Aquesta és una altra secció, és truncal. El Joao no t'ho ha dit. Si t'ho hagués dit, jo tampoc us ho hagués dit, però és que a sobre no ho ha dit. Però tu saps què cobra ell? No, sé per on pot anar. Més o menys. Sé per on pot anar. Més o menys, sí. Sé per on pot anar. No, però tu, menys. Si no et dic el que cobro, jo no et diré tampoc el que cobro en Joao, encara menys. No, t'imagines? Seria bona aquesta. Però és curiós, sabeu el que cobreu entre vosaltres? Sí, una mica. No, més o menys, orientatiu. Orientatiu. Però no, en Joao ha dit, bastant bé ha dit en Joao. Sí. És igual o tu més? No sé, això no sé. Ah, però aquí és on anava la pregunta inicial. Això no sé, això no sé. Més o menys estarem allà. Estàs content, diguem. Estic molt content. Estàs content, vale. Que duri. Molt bé, ara sí, Pau, ara és aquest espai, que normalment són 3, avui n'és una. Avui n'és una, i també es pot evitar, no? Que és més fàcil de dir-la, però bueno, vols que la tiri jo? Sí. Molt bé. Bueno, evidentment, amb en Jo hem parlat, estaves aquí per sentir-ho, no se li escapa a ningú, aquestes coses que es diuen, i que es parlen, i que estan en boca de tothom. De fet... Diuen. Diuen, i segons a quines webs miris, ja ho donen ja fet.
Suposo que ho has vist això també, i tu deu haver passat. Són coses que, sí, que t'han arribat. Com està això? Sí, com està això, o què has de dir, o... Sí, no, a mi em fa gràcia a vegades perquè surt una notícia i va sortir el juliol com que ja estava fet i tal, i la juliol gent... Juliol passat, eh? El problema és que la gent s'ho agafa i sense... No, no li dona ni... Ho passa, ho creu. Però i s'ho creu 100%. I hi ha moltes coses que no són veritat o que els fa falta informació, i a dia d'avui jo no tinc res encara fet, estic superfocalitzat en sobretot en aquest final de temporada, però sobretot ara en la tornada dels quarts, i quan passi tot això acabarem de decidir, i llavors ja serà moment de decidir primer i després d'anunciar-ho. Però a dia d'avui... Ho anem obviant, però o sigui, el que es diu. Ah, sí. És moviment d'aquí cap a Portugal. És veritat. No ho hem dit ni abans, em sembla. També hem fet aquí no, la... abans de menjar ho hem obviat. Vull dir que hi ha d'aquí, la veritat és que hi ha moltes fugues cap a Portugal, i pues, aquest possible fitxatge que s'ha parlat. Però bueno, això, com has dit, ho deixem així. Sí, ja acabarem. Quan toqui el moment ja decidirem. Perquè, per exemple, això sí que potser t'ho puc preguntar, quan teniu previst explicar-ho o anunciar-ho, quina és la decisió que preneu? Sí o que no. Primer hem de decidir i després ja veurem després com s'anuncia. Però que acabi la temporada o dir-ho abans, per exemple? Això no sé. Els timings. La veritat és que si sóc sincer no sé com... Ja ens ho diràs. Ja us ho diré. Fem un FaceTime algun dia a l'estudi. L'exclusiva. Home, estaria molt bé, escolta, estaria molt bé que dins el món del hockey, que si hi hagués alguna notícia, jo què sé, s'ha de parlar amb els mitjans per anunciar alguna cosa, que directament ens truquessin a nosaltres, saps? Seria una cosa que... Els tres partillos. Això parlava amb el Cesc. Parlava amb el Cesc i ja ho gestionem, això. Cesc, contacte directe. Sí, en lloc de trucar a Catalunya Ràdio i dir l'exclusiva, volem que la doni la veu de l'hoquei. Seria impressionant. A Ràdio Manlleu. Sí, a Ràdio Manlleu. Com es compra cap a casa. Doncs fins aquí tenim. Moltes gràcies, Pau. Igualment et dic com en Joao, agraïts que ens hàgiu donat aquest espai, aquest temps i dedicar una mica a donar veu a aquestes veus tan importants, perquè les vostres són les de referents de molts nens. I us hi sentiu, de referents? Sí, que ens hi sentim, perquè al final quan vas pels pavellons així t'ho demostren, et miren, no? Els nens, miren, sí, demanen carinyo i tal. Sí. Doncs res, això, que hi hagi un bon tram final de temporada, esperem que et recuperis bé de la lesió, que no t'hem mig preguntat, però abans a fora micros ens has dit que va tot sí, a ritme, sí. I per tant, tornada de Champions aquí a casa, tothom citat amb aquestes 5 entrades dobles, sí, que sortejarem. Tornem-hi, atents a xarxes, perquè sortejarem 5 entrades dobles. Per venir aquí al Palau el dia 11 d'abril. Dia 11 d'abril, sí. Dijous 11 d'abril. I res més, no? Sí, bueno, agraïment al Barça per deixar-nos fer aquest tinglado aquí. Molt, perquè clar, això jo crec que és bastant únic. Crec que s'han fet algunes entrevistes aquí, però muntar un podcast és una cosa una mica rara aquí enmig de la pista. Està bé. I estem ben agraïts, i per tant esperem que us hagi agradat aquest contingut, que us subscriviu, que doneu like, que ens apoyeu sempre i que continuarem fent coses així diferents pel món del hockey. Vols acomiadar tu el vídeo? Oh, ja. que seguiu tots la veu de l'hoquei, que és un programa que mola molt. Vinga, Barça, ja està, va, ja. Barça també. Adéu-siau.